Hola, Anna del futur. Avui estem molt contents perquè, estic esperant en Guillem per anar a mirar rajoles per la casa. Com a la casa? És una bona pregunta. Tots els memes i vídeos que us enviï algú quan estiguis a punt de reformar-te una casa sobre que tardes el triple del que et pensaves o més, jo em pensava que la gent era exagerada. No ho és. Fa 8 mesos, gairebé 9, que ens vam comprar la casa i de moment simplement hi ha hagut gestions i paperassa. I fa poc el constructor ens va dir: si voleu, aneu a buscar, a triar les rajoles. Per tant, veure que la casa avança, que és molt frustrant quan fas gestions i paperasses perquè la casa està igual que al principi, doncs, comences a veure una mica la llum a la foscor, crec. Així que res, acompanya'm a mirar rajoles. Intentaré buscar els vídeos de quan vaig fer el house tour i us els aniré posant com a cada moment quan parlem de terres i de coses perquè tingueu com context d'on va. Tot i que us ho ensenyo i no us ho ensenyo. O sigui, us heu d'imaginar la casa que tu entres i hi ha un espai obert molt gran i al mig passa una escala. Quan entres a la porta, a l'esquerra hi ha el lavabo, que aquest al terra volem que sigui igual que tota la planta de baix, perquè és un espai obert, l'única cosa que queda tancada és el lavabo, i llavors queda com cuina-menjador. Intentaré posar renders també, no sé, ja veuré com ho faig. A mi aquest claret m'agrada. Aquest. Robert Otter Caramel. M'agrada potser aquest perquè és una mica més neutre. Ens agraden bastant els rous. O aquest. I llavors a les escales puges a dalt, que aquí volem posar parquet, o sigui, el de baix volem que sigui porcelànic i el de dalt parquet, així que hem de pensar com volem el lavabo de dalt. El que sí que volem és que volem com una franja o una zona on hi hagi un toc. O sigui, no volem una casa bàsica, no volem una casa supermoderna d'aquestes que són totes iguals, volem que tingui identitat i que sigui maca i que tingui tocs. I volem doncs, un toc allà. Això és la nostra habitació. Ja tenim... hem anat a mirar Sí. els tinglados. Què t'ha semblat? A mi molt, molt bé. Bueno, clar, és que te tingui algú que en sap i te pugui explicar les coses, no? De què queda bé, què queda malament. Ell té molta més visió que nosaltres i ha vist més cases. Sí, de seguida... Tenia com exemples, saps? I et sabia dir per qui vas bé, per qui no queda bé junt. Clar, tenim el hàndicap de la volta, que mana molt, diguéssim. I segur que germani una mica. I de la llum. De la llum, que tot i posar finestres... Clar, és una casa antiga que no hi ha finestrals de 3 metres. I la volta és fosca. Llavors has de buscar coses molt clares. A la mínima que posem coses fosques s'enfosquirà molt la casa. Exacte. Però avui m'ha convençut. I els escalons que jo patia que no sabia com fer-los, hem vist que hi ha escalons ja que te'ls fan a mida i tens la part vertical i l'horitzontal de la mateixa peça. La mateixa peça. Això és xulo. Sí, això és guai. Però després haurem de mirar... Preus. Sí, els preus són molt importants. Però... que quan acabi l'escala de ciment i comenci la fusta tingui el mateix color que... Bueno, és que si anem a un roure... Ja sabem què és roure. Sabem què és roure. Sí, clar, tens raó. Bueno, serà... Per això haurem d'anar al fuster amb el retall que ens he trobat del terra i dir-li tu. Quin s'assembla. Exacte. Vale. I bueno, és que com que es veuen bastant les vetes negres, també quedarà bé amb el metàl·lic de l'escala negra, diguéssim, Sí. saps? Quedarà germà. Bueno, i què és això, que tot i ser un porcelànic, sembla bastant Sí, té parquet. molta rugositat. Aquest ja hem vist que ens ha agradat. Fa inclús la forma de la com si l'haguessin tallat amb una serra, fa com marques, diguéssim. És guai. I m'ha agradat bastant, es veia bastanta qualitat. Sí, la veritat és que sí. Bueno, i ara anem al Leroy a mirar lo barato. A fer una vuelta.
Aviam Aviam qui ens separa. Sí, aviam qui guanya. Vale, ja hem deixat en Guillem a casa. I, bueno, com us podeu imaginar, el Leroy Merlin, després de la botiga aquesta especialitzada a la que hem anat, perdia molt de flow. Aquest primer trimestre del nou curs, que per mi és com més identificatiu, o sigui, la meva vida va com més per cursos que per anys, o sigui, per mi ara estem com més any nou que l'any nou, de veritat. I passen moltes coses, perquè començarem les obres de la casa, seré tieta, i tinc la mitja marató. I com sabeu, em queda molt poc per la mitja marató, queda uns 6 setmanes, aprox, així que toca córrer. Així que toca canviar-se el cotxe. Espereu-me aquí un moment. Missió completa. Avui toquen 6 quilòmetres, feia molt de temps que no em tocava un rodatge de 6 quilòmetres. I si ets la nova futurista mirant això, espero que la casa hagi quedat molt xula, que hagi anat superbé la mitja marató, que no ho dubto perquè ja només estar allà i viure-la serà superguai, i que estiguis gaudint molt de la teva neboda. I fins aquí ja no hi ha res més per explicar.